Intentaré ser molt breu perquè amb la cara de gana que fan vostès és el que toca. Bé, tot i la crisi, l'Hospital Jaume d'Urgell un any més ha organitzat aquesta quarta jornada d'actualització en cures pal·liatives. Les crisis, malauradament, quan toca patir-les, tenen conseqüències desagradables, però a vegades les crisis també serveixen per intentar posar imaginació damunt de la taula i sortir-se'n intentant buscar aspectes positius. És el que nosaltres estem intentant des del grup Esti Alliance, que gestiona al voltant de 1.500 llits a Catalunya en l'àmbit sociosanitari i de salut mental, i el que estem intentant fer és convertir aquesta crisi en una oportunitat per intentar assentar les bases d'un futur millor. En el cas concret de Balaguer, intentar convertir aquesta crisi en una oportunitat per nosaltres implica dues qüestions. La primera, com a resposta a l'acolliment que hem rebut per part de la ciutadania de la comarca i per part de l'Ajuntament, hem decidit construir un nou hospital d'uns 120 llits, del qual properament podrem posar la primera pedra. Ens sentim orgullosos, doncs, d'aquest recolzament, que és el que en definitiva ha permès això, i és una aposta clara que nosaltres fem per l'assistència sanitària d'aquesta comarca. Un segon aspecte que ens permet intentar convertir aquesta crisi en una oportunitat és intentar potenciar la vocació sanitària i assistencial del nostre grup. Com vostès saben, en aquests moments, el Servei Català de la Salut està proposant un nou plantejament per l'atenció dels malalts crònics complexes. En concret, s'està plantejant també la reforma del que fins ara es coneixia com a llarga estada sociosanitària. De manera que sembla que finalment els departaments de Benestar i Família i de Salut s'han posat d'acord, de manera que la llarga estada menys sanitària passi a dependre del Departament de Benestar, mentre que la llarga estada més sanitaritzada, per dir-ho així, continuï dintre del si del servei. Nosaltres fem una clara aposta per continuar al costat del servei. Volem formar part de les solucions a aquest problema i en cap cas volem ser una dificultat. Per tant, ens agradaria que aprofitéssim tots plegats la crisi perquè, de cara al futur, el centre Jaume I estigués en condicions de poder atendre també aquesta nova tipologia de malalt crònic complex. Per fer això, calen actualitzar diferents situacions. És el cas concret de les tecnologies de la informació i de la comunicació, les TIC. En el cas de l'hospital, aquest últim any, hem fet un esforç important per tal d'implementar-hi la història clínica informatitzada. I anuncio ara que durant la primera quinzena del mes de juliol l'hospital entrarà en la història clínica compartida de Catalunya, fet que ens ha d'ajudar d'una manera molt clara a poder participar en aquest projecte del malalt crònic complex. Per part meva, només això, confirmar aquest plantejament de futur per part del grup Esti Alliance a la comarca i acabar agraint al comitè organitzador d'aquestes jornades, la doctora Miracle Camarasa, el doctor Jaume Canal, la senyora Neus Larré, la senyora Núria Larré, el senyor David Macià, la senyora Rebeca Medialdea, la senyora Raquel Oliver, el senyor Mario Ruiz i la senyora Eli Villalba, l'esforç que han fet aquest any i que fan any rere any per poder fer una realitat cada any, dur a terme unes sessions com aquestes que espero que hagin sigut del tot profitoses per tots vostès. Per part meva res més i convidar-los fins l'any vinent. Gràcies. Vull agrair molt als organitzadors que comptin tant amb la regió sanitària en aquesta jornada i als ponents felicitar-vos pel contingut perquè penso que ha estat d'alt nivell
tots, la Núria, el José, la Carme, el Jesús. Penso que ha estat una jornada d'alt nivell i de molt interès per tots. I el més important, la vostra presència. Vull dir, aquí és l'interès dels professionals en compartir les seves experiències el que dona sentit a les jornades i a aquests treballs que fem. Vull dir, és el que ens aporta i el que dona sentit a tot això que estem fent. És que el tema, a més, que estem tractant és molt sensible i molt complex al mateix temps. Té complexitat clínica, tal com ens ha explicat la Núria, hem anat veient amb tots els ponents tot el tema de control de símptomes, els pacients no oncològics, un gran repte que tenim, fer-ho bé. Complexitat emocional, d'impacte, d'estrès, tant de la família com dels pacients. Tota la complexitat sociofamiliar, els entorns diferents, aquest dol, és tot difícil de manejar. I si entrem en temes bioètics, doncs, discrepàncies entre pacient, família, equip, és complicat, molt complicat, i tots hi treballeu molt amb aquests malalts. I és que un correcte abordatge de les necessitats d'atenció d'aquests pacients i les seves famílies s'ha de fer també, i això ens correspon a nosaltres, en clau de territori. Ho hem de lligar tot una mica dins del territori. No pot ser que tots ho anem fent el millor possible, de pensar en el territori, en el que tenim al territori i com ho podem manejar millor. I més ara, que hem d'aprendre a manejar millor amb el que tenim. No us parlaré de les columnes del Pla de Salut. No us en parlaré, ja ho heu sentit moltes vegades. Però sí que us vull recordar que el seu enfoc és molt important, el canvi d'enfoc que s'ha fet cap a la cronicitat i més concretament cap al maneig de la complexitat, des d'un punt de vista d'una actitud coordinada i proactiva, que no estem acostumats a ser proactius. Som més acostumats a rebre i a solucionar el que rebem, però la proactivitat és un nou repte i és difícil, no és fàcil, perquè tots tenim unes agendes molt complicades. I a més ho hem de fer territori per territori, segons la realitat que xafem. Dins de la complexitat, ja sabeu que diferenciem el pacient crònic complex, estem parlant d'un 3%, hi ha gent que parla d'un 3,5 o un 5%, a Lleida, a la regió sanitària, ho hem de pensar en unes 13-15.000 persones, vull dir, perquè fem una mica de magnitud. Això vol dir uns 50-70 persones per metge de capçalera, comptant un contingent d'unes 1.800 persones. Aquests pacients són multimòrbids o a vegades només tenen una sola patologia greu. També el MACA, la malaltia crònica avançada, amb un 1,5% de la població. Estaríem parlant d'unes 5.000 persones a la regió sanitària a Lleida, per fer números també, i uns 20-25 per metge de capçalera, com molt bé ha dit el José abans a la seva presentació. I dins d'aquest grup també hi ha el pacient més terminal amb un pronòstic de vida molt més limitat. Cada grup està inclòs dins de l'altre, evidentment, no són sumatoris. En aquests pacients sabem tots que cal l'abordatge integral, ja ho hem comentat, de totes les seves necessitats, però també cal tindre en compte les seves opinions i les dels seus familiars davant de cada presa de decisions. Per aquest motiu, primer els hem de tindre identificats dins dels nostres sistemes de registre. Això ja és possible, ja és possible posar la identificació de PCC i MACA, però ho anirem fent progressivament, no correrem, és un tema prou important. I segon, hem de tindre, que jo quasi diria com a primer, aquest pla que s'ha parlat tant, individual, d'atenció compartit. Per què? Perquè si només tenim identificat el pacient i no hi ha res al darrere, doncs no ho estem fent bé. Primer hem de fer aquest pla i després etiquetar el pacient. Per què? Doncs perquè així tots els professionals de la xarxa on es vagi movent aquest pacient tindran clar què és aquestes decisions, quines són les decisions que s'ha pres pel seu equip, l'equip que el maneja, que ha fet un pla conjunt amb la família i el pacient de decisions i d'atenció compartit, tal com es diu, i així sabran a què atendre's davant
d'un marcatge d'un pacient d'aquest tipus. En aquests moments, i amb el lideratge del director d'atenció primària de l'ICS, vull dir, això de ser un tema que lideri completament l'atenció primària i pivota completament des d'atenció primària, s'està dissenyant la ruta de complexitat de la regió sanitària Lleida per atendre bé aquests pacients i correctament des del nostre territori. Aquest treball l'estan fent 5 grups de persones, 5 grups, que treballen diferents aspectes i que cada grup està composat per persones dels diferents nivells assistencials. No el que treballa a l'hospital és només gent de l'hospital, no. També hi ha gent de primària, hi ha gent de residència, hi ha gent del SEM, hi ha gent de sociosanitari, a tots els diferents grups. Quins fronts treballen aquests grups, perquè ho sapigueu? Per una banda, la identificació i registre dels malalts. Aquest el porta la doctora Maria Naval, de Pal·liatius de l'Arnau de Vilanova. Evidentment, tenim una eina molt bona que avui ens han presentat, que és l'instrument NECPAL, que ens pot ajudar a classificar i a identificar aquests pacients. En el cas del pacient crònic complex hi ha també diferents definicions. No hi ha una eina, segurament amb el temps sortirà una eina també tan bona com el NECPAL per a la identificació de pacient crònic complex. Però bé, cada metge, cada professional que porta els seus malalts, amb tota una sèrie de criteris pot perfectament identificar quins són. Però hi ha un grup que treballa amb això i amb qui ha de registrar. Després hi ha un altre grup que treballa amb com els atendrem quan arribin a l'hospital d'aguts. No volem molts que hi arribin, però hi arribaran. Com s'atendran a urgències i com s'atendran a les plantes d'hospitalització. Això ho lidera l'Alfredo Jover, director mèdic de l'Arnau, i ja us dic que està integrat per tots diferents tipus de professionals. Un altre grup treballarà com els atendrem al domicili i a les residències assistides, com s'organitzarà l'àrea bàsica, que cada àrea bàsica es podrà organitzar segons models diferents perquè cada territori és molt diferent, són molt diferents les àrees bàsiques de Lleida ciutat de les de zones molt més urbanes. Cada una té les seves característiques, podem agrupar-les per característiques, però el model s'ha de decidir segons com és cada àrea bàsica. I cal, evidentment, pensar, que ja us ho he dit abans, les residències assistides ho hem d'atendre amb els mateixos criteris que volem atendre aquestes persones a tota la xarxa. No hem de diferenciar un model diferent per a les residències. Tinguent en compte les seves característiques, també hem d'organitzar per garantir el que decidim que hem de garantir amb aquests pacients. Per això ens cal l'ECAP a dins dels centres. És bàsic que l'eina d'informació la tinguem perquè és on s'etiquetaran els pacients i on hi haurà els plans d'intervenció compartits. Si no, no seran compartits, evidentment. Per altra banda, hi ha aquest grup el treballa el Marco Serrano. Hi ha un altre grup que és de circuits 7x24, que és l'Àngels Costa qui l'està liderant. Aquest és el grup de continuïtat assistencial, de garantir com treballarem tots els moviments que fan els pacients i aquesta continuïtat assistencial. I l'últim és de qualitat i avaluació, indicadors d'avaluació de resultats, que és la Núria Nadal qui l'està portant. Molt bé, dins de cada grup, evidentment, es tenen en compte les diferents experiències del territori. Volem fer un model una mica el que diem bottom-up, aprendre de l'experiència. No inventar coses i després aplicar-les i no saber com van, sinó aprofitar les experiències que hi ha al territori, per això no estem corrent, i veure com les podem aplicar, com les podem millorar, però estendre-les allà on veiem que sigui possible, estendre-les si és que han funcionat, evidentment. Sempre hem atès tots aquests pacients i hem d'aprofitar l'experiència que tenim. Tenim experiències d'àrees bàsiques, com la de Balaguer, que ens acaben d'explicar la Carme, com la d'Artesa de Segre, com la de Ciutat Jardí, un model molt d'infermeria, equips de suport com el PADES, que ha treballat amb residències i pot aportar, UFIS a traumatologia, que està fent una feina en fractures de fèmur proactiva dins de l'hospital, molt important, hem de veure també com l'hospital pot treballar així amb altres unitats. La nostra unitat de demències amb una finestra única ara ja per la demència, també és l'hospital de dia avaluador, el model assistencial del pacient geriàtric a urgència és molt innovador a la nostra regió sanitària i que ha donat molt de sí. Un estudi que ens ha fet la Mar Penya sobre els continguts que ha de tenir una avaluació social
en aquest tipus de pacients, la valoració social en pacient complex, que ha aportat també molta cosa, i també nous models assistencials plantejats i que estan rodant al territori, com la UCA, la Unitat de Continuïtat Assistencial, que en format hospital de dia treballa amb aquests pacients dins de l'Arnau de Vilanova i també té un equip que es desplaça al domicili. Diferent de l'ODO, perquè està focalitzat en una sèrie de pacients. I després també una nova organització entre primària, hospital i els centres sociosanitaris de la prealta i de la postalta. I ens ha explicat bastant la Carme, però és un model que en aquests pacients ha de funcionar d'una manera peculiar, perquè gairebé tots són prealts i posalts de risc. I també els PADES, que s'enfocaran en un nou model assistencial més centrat en pacients subaguts i de més complexitat clínica, la propera creació d'una unitat de subaguts, quin paper tindrà el SEM en tot això estem treballant. I això necessita un temps si ho volem fer bé. La base fonamental de l'organització pràctica de serveis i programes d'atenció al final de la vida l'hem de centrar en l'adequació de l'atenció a les necessitats individuals dels malalts i les seves famílies, ja ho hem anat repetint. I tal com diu l'encapçalament de la jornada, l'atenció domiciliària. El primer és el primer. D'acord, felicitar els organitzadors i encoratjar-los a continuar amb aquestes jornades de cures pal·liatives tan interessants i que tant èxit estan tenint. I gràcies a tots, jo penso que podem donar ja per conclosa aquesta jornada i podem anar tots a dinar, que ja és hora. Gràcies.